Doncs seguim el magazín de Ràdio Sant Feliu. Avui doncs tenim aquí els estudis a una autora d'aquí de la nostra ciutat. Ella és la Beatriz Toledano. Bea, molt bon dia, benvinguda. Molt bon dia, gràcies. La Bea, que la vam tenir a la paradeta d'autors locals de Sant Jordi, ens vam acostar, vam poder tenir oportunitat de parlar amb ella i de viure, no?, una mica aquesta jornada tan bonica, sobretot pels autors i les autores, no? Sí, la veritat és que va ser super emocionant, va ser un dia màgic, va estar molt xulo. Avui volem parlar amb la Bea de la passió per escriure i també d'aquesta darrera novel·la, una trilogia de moment, no sé si hi haurà més, en tot cas és una saga que ja va per la tercera entrega. Exacte, per ara són tres, però ja estem amb el quart liats. Molt bé, per tant ja no serà una trilogia. Ja oblideu-vos de la trilogia, que de moment el que ja ha publicat és la trilogia, però la saga seguirà perquè ja està a la cuina, no? Sí. Molt bé, doncs Bea, per començar, m'agradaria que m'expliquessis una miqueta com va començar aquesta passió per escriure, perquè he llegit que tu, de ben petita, va ser donar-te un llapis i ja, no sé si en comptes de posar-te a dibuixar, et vas posar a escriure. Pues tal qual. Bueno, realment va ser tant dibuixar com escriure. Uh-huh. Va ser algo que, bueno, ve de la mama, sempre ho dic, m'agrada recalcar-ho, perquè al final, o sigui, ha estat ma mare qui em va introduir en aquest món. Uh-huh. I realment, pues bueno, va ser algo que ella em va ensenyar i jo, pues, al final vaig continuar, o sigui, i es va fer, pues, una passió. Uh-huh. La d'escriure i la de la narració oral, perquè érem ta mare, no? Sí. Amb qui, abans d'anar-te a dormir, doncs, inventaves històries. Exacte. Ho dic perquè, clar, aquí hi ha molta imaginació. Sí, sí, sí. Era molt xulo. A part, precisament en aquest tercer llibre, tant el Lenai com la Rena i com Selvanès, és una història que va començar amb la mama. O sigui, és una història que ella em va presentar i vam dir, escolta'm, li donem vida al Roble de los Deseos, i va dir, endavant. O sigui, que aquest llibre realment és per la mama, o sigui, és així. I què diu la mama de tot plegat? Bueno, ella està molt contenta perquè veure els seus personatges, algú que va començar amb ella, com han agafat vida, com viuen, el desenvolupament, imatges, perquè també n'hi ha imatges en aquest llibre, veure les il·lustracions i tot, doncs realment és una il·lusió molt gran, no, per ella. Uh-huh. Bea, ara perquè estem parlant de literatura, no? Literatura fantàstica, però hi ha un vessant que també t'agrada molt, que és la poesia, no? Sí. I en aquest cas ve de part del pare. No. No tot el que és literatura. Jo he llegit que el teu pare et va regalar molts. El meu pare sempre ha estat qui m'ha regalat tots els llibres. Ah. O sigui, ma mare em va presentar Antonio Machado, jo me'n recordo, al cotxe, en comptes de cantar el Sol Solet, doncs pues anàvem amb Antonio Machado, tal, i jo em vaig enamorar de Miguel Hernández, o sigui, de tota aquella generació que per mi són obres d'art. Però mon papa era qui sempre em comprava un llibre rere l'altre, em portava llibreries. Anem a reconèixer-li el mèrit, home, no? Home, per suposat. Al final jo crec que tots dos tenen el seu mèrit, exacte, perquè la mama, pues, tenim aquesta part de la imaginació i tal, però ara, per exemple, a Sant Jordi vaig tenir la gran sort d'haver d'anar a casa tres vegades a per llibres perquè ens quedàvem sense, i va ser mon pare qui va anar totes aquestes vegades. Realment, cada vegada que hi ha un event, hi ha qualsevol cosa, el tinc amb ell, i per mi és, jo sempre ho dic, és el meu heroi, perquè sense ell això no seria possible, perquè clar, jo estic en un estant i no em puc moure d'allà. Llavors, gràcies a, o sigui, part de que aquest èxit sigui possible, pues, també és gràcies a mon pare, que és qui va cap a dalt i cap a baix, pobret meu, i sempre està. I després hi ha una part de heroïcitat, que és el fet de publicar avui dia, no? amb el que costa això. És molt complicat. I cada vegada, clar, conec molts escriptors, moltes escriptores, i sempre ens pregunten, no?, i com ho fas, com no tal, perquè, clar, jo estic cansat, perquè em treuen molts diners, perquè això, perquè l'altre. Penso que realment és un món molt complicat, sobretot en aquest país, o sigui, perquè crec que aquí realment només es compren traduccions. Invertir en un nou escriptor és algo que és pràcticament impossible. I el problema és que moltes editorials són antigues impremtes que es van convertir en editorials, i perdona'm, però realment crec que estan enganyant a molts escriptors i estan fent que això sigui molt complicat,
I jo vaig estar en una editorial que ho vaig passar supermalament i vaig conèixer Letras de Sangre, Letras Eternes, que és un segell on som tots escriptors, maquetadors, il·lustradors, booksgrammers, o sigui, som una comunitat molt gran de gent que està enamorada de la literatura i entre tots ens ajudem i tirem endavant i gràcies a aquest segell jo sóc molt feliç perquè realment tot funciona com ha de funcionar. Molt bé. Et volia preguntar, precisament, no pel segell, sinó no com a segell d'editorial, sinó com a segell propi. No sé, per exemple, em ve a la ment, ara hi ha un clàssic, no? Harry Potter. Harry Potter té tota una comunitat al darrere. Que és una mica el que té el Roble, no? Salvant les distàncies, sí. Perquè ja sabem que Harry Potter és un fenomen mundial, no? Però el Roble de los Deseos també té darrere tota una comunitat, no? Pues la veritat és que, mira, ho dius i se'm posa la cara de pell, però perquè tinc moltes noies, dintre del Roble hi ha una comunitat que és la comunitat de les Amazones, que a moltes dones els hi ha tocat molt a dins i tinc moltes nenes que conec i moltes nenes que no conec que s'han tatuat a Amazona. Un tatuatge que em vaig fer jo amb una amiga i la gent va interpretar que era per el Roble. Uh-huh. I hi ha moltes noies que s'han fet aquest tatu i cada vegada que me'l passen és com, uau! Després també, bueno, cal dir que vam ser a Sant Jordi número 1 a Amazon en vivo, va ser un espectacle. Vaig passar Harry Potter durant unes hores, vaig estar pel damunt, i realment sí, vaig agrair, perquè al final, si no haguessin lectors, o sigui, l'obra no seria res, no? I realment sí que estic superagraïda perquè és una obra que està agradant i n'hi ha molta gent que... I quan surt, i quan no surt, i gent que el tercer llibre a mi encara no m'havia arribat a les mans i va sortir primer a e-book, ja n'hi ha ressenyes a Amazon, ja estan esperant el quart, ja n'hi ha moltes valoracions que m'han agafat, bé, això és una passada, bé, que... És que no puc dir més que gràcies perquè realment bueno, és una fantasia també per mi perquè em fa molt feliç. Uh-huh. Has superat en algun moment a Harry Potter, sí. Però suposo que t'ha influït, no? Sí, molt. Perquè hi ha influències de literatura fantàstica que són inevitables, no? Perquè sí. Formen part potser de la teva adolescència, sí, no? Sí, sí, perquè jo estic completament enamorada de Harry Potter, haig de dir, o sigui, és la meva saga preferida, el meu pare, si el veiés ho està posant cara de per favor, perquè si no l'hem vist mil vegades, m'he llegit els llibres més de 10 vegades. Sí, sí, realment sí, tant El Senyor de los Anillos, Harry Potter, n'hi ha moltes escriptures que realment, o sigui, val la pena, Juego de Tronos, o sigui, n'hi ha meravelles a les que penso que no es poden arribar, però jolín, bueno, no és un fenomen mundial, però realment el resultat estic molt contenta amb ell. Mm-hmm. Per aquelles persones que ens estiguin escoltant i que encara no sàpiguen de què estem parlant, perquè clar, donem per fet que tothom coneix el Roble de los Deseos, però encara ens queda molt, sí, queda camí, molt queda terreny camí. Per conquerir. Sí. Com els hi podries explicar allò amb quatre frases, no? Què és el Roble de los Deseos? Bueno, pues realment el Roble és, diguem que és un món paral·lel, uh-huh. On entrarem dintre d'un roble, òbviament, i veureu un món completament nou. N'hi ha noves races, també n'hi ha existents, com els elfos, n'hi ha molts mags, després n'hi ha persones que canvien de forma, diguem que és un, bueno, és un món de fantasia, és un món de guerra, on realment tenen molts valors i això també fa que hagi entrat a escoles, com per exemple Mare de Déu de la Mercè, és un llibre que està com opcional, uh-huh. Els tenen allà, estan a la biblioteca, és una obra que és per tots els públics, no és tan dens com, diguéssim, pues, un Senyor de los Anillos, és una lectura que és molt àgil i entra molt bé per qui vol començar al món de la fantasia, però també és un llibre que per la gent que li agrada la fantasia, per desconnectar d'aquests textos que són tan, tan, tan llargs, llavors, o sigui, realment és un llibre que encaixa per tots els públics i, bueno, pues és a viure una fantasia i bueno, a disfrutar de la màgia. Mm-hmm. És la tercera entrega, dèiem que ja estàs amb la quarta. Mm-hmm. És una història que et persegueix, és a dir, que contínuament tens al cap?
Sí, realment m'ha passat moltes vegades d'estar dormint i despertar-me de cop i haver somiat amb una cosa que sabia d'escriure i el meu cap m'ha dit, ei, ha de passar així, i despertar-me i corrents a agafar el portàtil i començar a escriure i que et donguin les 6 del matí i dir, uau, què ha passat aquí? Després també m'encanta perquè penso que els personatges tenen vida pròpia, alguna vegada, sobretot era al principi, ara és com que ja em deixo emportar molt més, no? Però al principi poder volia fer un camí per un personatge, però el propi personatge em deia, no, això no és així, o sigui, has escrit tot això, no veus que no ets d'estar aquí, ets d'estar allà, i al final pues, és com si aquesta història realment existís i me l'estiguessin explicant a mi per jo poder-li explicar al món. Sembla poder una mica de bojos, però realment de vegades crec que és així. Bé, de vegades les muses fan la seva feina, no? Totalment. Que com diuen, t'han d'agafar treballant, però la inspiració sí, de vegades sí, sí. Fa aquestes coses. Sí, sí, sí. Realment penso que tots tenen la seva personalitat i es veu perquè cada persona té un personatge preferit. Llavors, o sigui, això crec que reflexa que cada personatge és únic. I aquests personatges van evolucionant, evidentment, totalment. No? Perquè, clar, tu també vas evolucionant amb l'escriptura. Totalment, i ho he notat molt. Ho he notat molt, la forma de desenvolupar la història, la forma d'escriure, la forma de... la forma de tot. Realment pensava que la història seria una cosa, però al final no tens res a veure amb el que al principi seria. Tens un final de la història al cap? Sí. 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 I no sabem si serà en la quarta entrega. Jo crec que sí. La idea és ja tancar el Roble de los Deseos com a tal, la història principal, però sí que m'han arribat de moltes persones. Què passarà quan això acabi? Perquè jo vull conèixer, per exemple, un dels personatges preferits de la gent, és el Zarras, que és un Fidonais, és una raça completament nova, i és un ser que és molt trapella, és molt divertit, sempre l'està liant, i és un personatge pues, que ha agradat molt. I molta gent, per exemple, pues, m'ha dit, vull saber més de la vida de Zarras, o d'Orion, o de Basil, i o sigui que realment crec que una vegada la història principal hagi acabat crec que després pues, parlarem de la vida dels personatges. Molt bé, o sigui que hi ha Roble de los Deseos per... Jo crec que sí, jo crec que sí, mentre la gent vulgui més... Mentre hi hagi unitat al darrere, no? Exacte. Molt bé, i bé, quan no escrius, que suposo que hi haurà moments que no escrius, què fas? Pues, què t'agrada fer? Pues, a part de treballar, perquè hem de sobreviure tots, sí, sí. M'encanta viatjar. Jo, per exemple, sempre que puc, estic viatjant aquest any... Pues, ja Itàlia, no? He vist que sí. T'atrau molt Itàlia. Estic completament enamorada de Roma, a un nivell molt bèstia. Estic molt enamorada de la Fontana di Trevi. Moltes parts del llibre s'han escrit aquí. És un lloc al que vaig i torno a la paraula màgia, perquè realment és el que em que transmet. Que s'han escrit allà, vols dir que t'has assegut allà a la Fontana di Trevi a escriure? Sí, sí. Com qui es posa a pintar, eh? Tal qual. L'Utsulu és... jo m'encanta posar-me els cascos, em poso de fons Nat King Cole, Tony Bennett, així música molt, molt tranquil·la, i és increïble perquè deixes d'escoltar la gent, escoltes l'aigua, sembla que no, però escoltes l'aigua, escoltes la música, i et deixes traslladar, em trasllado al roble, saps, amb la música de fons de la Fontana, i escriure, i han sortit moltes coses, i penso que molt maques de les que hi ha en aquests llibres. Caram, i a banda de la Fontana di Trevi, en altres localitzacions, allà, sí. Perquè m'ha cridat molt l'atenció. No sé si ara també sí, trobarem mira, aquí algunes sorpreses. Sí, mira, per exemple, aquest tercer llibre es va acabar d'escriure al castell de San Angelo, de Roma també. Sí. Vaig pujar a dalt del tot, em vaig demanar un aperol i vaig acabar la història molt tranquil·la mentre de fons pues, veia pues, el Vaticano i tota aquesta zona, saps? I, bueno, i aquí es va acabar d'escriure, me'n recordo que vaig tancar el portàtil, vaig trucar amb uns papes i els vaig dir el Roble de los Deseos 3 està finalitzat. S'ha acabat d'escriure. Però sí, sí, per mi Roma és màgia, però a part de Roma, que sí que és cert que vaig 2-3 vegades l'any, perquè a part és com si tingués una altra vida allà amb amics i tot, pues aquest any bueno, hem estat a 4 puestos de França, he vist tot el sud de França, també he estat a Milà, hem estat a Roma, hem estat a Anjo, jo què sé, no, ara precisament amb una amiga l'altre dia, bueno, ahir mateix li vaig dir, escolta'm una cosa, que vaig obrir a l'Sky Scaler, que Dublín està molt barat, què dius, va, marxem i poder ara en unes setmanes marxem a Dublín. Molt bé, molt bé.
I et trobes temps per llegir també, a banda per escriure? Per jo agafar un llibre, parar a llegir, no tenir res, poder això ja és una mica més complicat, però ho faig. Però tenim la sort de que, no sé si ho sabeu, però Alexa et llegeix els llibres a través del Kindle. I moltes vegades pues, estic netejant, estic fent coses i en comptes pues, poder de posar-me música, pues, em poso algun llibre i el vaig escoltar mentre vaig fent les meves coses. I bueno, és una mica pues, de l'audiollibre, no?, que et fa l'Alexa, que la veritat pues, mola molt perquè em deixa llegir moltes cosetes que d'allò. Seure, poder jo i parar i tal, ho faig, però sí que és cert que, per exemple, aquest any m'ha estat una miqueta més complicat. Quan he viatjat, sí, perquè viatjant m'agrada molt viatjar sola, llavors sempre em porto un llibre i aquí sí que faig els parons i quan no estic escrivint estic llegint. És una mica tornar als orígens, quan la mare t'explicava les històries, no? Total, és un oral. Cercle. Sí. Transmissió oral. Molt bé, molt bé. M'agradaria que m'expliquessis també... Quan trigues en escriure, tampoc sé si has triat el mateix, en fer la primera que la segona o la tercera entrega, però en general, això, quan trobes moments, viatjant, per exemple, dius que trobes la inspiració, no sé, més o menys, cada entrega, què et pot portar? Pues el primer vaig trigar moltíssim, vaig trigar anys, també és cert que no pensava tampoc a posar-ho a la venda, ni editar-ho, ni res, o sigui, va ser pues, que la gent em va començar a dir, bueno, pues, els lectors zeros, no? Però escolta'm una cosa, però publica això. El segon vaig trigar pues, des de que es va publicar poder un parell d'anyets, no sé si va arribar, i aquest tercer, en un any, l'hem tingut escrit i hem trigat només un any. No crec que pel Sant Jordi de l'any que ve tinguem el quart, perquè crec que n'hi ha molt per escriure, crec que serà una miqueta més gruixut, podem equivocar, poder no, però crec realment que sí. I no ho sé, no et sé dir pues, un any i mig, esperem, bueno, quan abans millor. Sí que és cert que aquest que només he trigat un any és una miqueta més prim que els altres dos, perquè al final això és una mirada al passat. Aquest llibre serveix per entendre moltes de les coses. La mare de la Lara i l'Ivan, Evet i Esther, en el món màgic, sempre ha estat en contra de tot aquest món. No creu en ell, no vol saber res de la màgia, és com sempre, bueno, al cap i a la fi, uns pares es pensen que estan a casa d'uns amics, no saben ni que estan en el roble, perquè un dia al món real és un any dintre del roble, llavors per això tenim això. I en aquest tercer llibre la mare haurà d'entrar al roble i recordar la seva vida quan ella va estar al roble. I bueno, aquí es forma una molt important perquè n'hi haurà molt d'amor, moltes emocions, moltes coses que ningú sabia el per què. I bueno, la gran bomba surt en aquest llibre al final, que és un tothom... ¿Cómo? ¿Qué m'estàs explicant? O sigui, que la gran bomba del roble crec que està en aquest tercer llibre al final de la història. Molt bé. Doncs recordem que El roble de los deseos, tercera entrega i penúltima de la saga, segons sembla. Segons sembla. Ja està al mercat i es pot aconseguir a llibreries d'aquí de Sant Feliu, també per internet... Sí, sobretot a les llibreries del poble, que és on, perquè al final penso que s'ha de moure la llibreria de la localitat de Sant Feliu. I tant que sí. Però sempre és per Amazon o directament a mi, per BT Martínez, que és el meu Instagram, o El Roble de los Deseos, que és l'Instagram directe del llibre. Jo el moc per les llibreries d'aquí, però realment... No tiro més enllà, perquè al principi sí que estava a Casa del Llibre, al no sé què, al no sé quantos, però després mai tenies controlat què és el que passava i el que no passava. Llavors m'agrada tenir-ho tot molt més controlat i ho hem fet així. Molt bé, bona decisió. Doncs Beatriz Toledano, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí al magazín de Ràdio Sant Feliu i haver-nos presentat aquesta tercera novel·la i escolta, moltíssima sort. Moltíssimes gràcies a vosaltres per tornar a estar aquí, que si no m'equivoco ja és la tercera vegada que ens veiem. Sí. I bueno, doncs... Anem per llibre. Sí. Espero que ens podem veure d'hora i moltíssimes gràcies per tot el que feu. Amb la quarta segur, sí. Tancant aquest cercle. Sí, tant segur que sí. Sí. Un plaer, com sempre. Gràcies, moltíssimes Bea. Moltíssimes gràcies.